quilòmetre 30, 1273. Puixadón, guapo, La cota. I ara anem cap a Tingir, baixada. Oh! Tot això és el Palmerar de Tingir i aquí a baix està el riu Todrà, que el passarem demà. On hi ha aigua és una passada. Està molt bé. I bueno, la ciutat cap aquí. És molt turístic perquè ve molta gent a veure el pas del Todrà. Hi ha molts hotels, hi ha molta vida en aquesta ciutat.